podem construir una torre infinita amb sèries matemàtiques. Una sèrie és la suma d'una successió infinita de termes numèrics. Hi ha algunes sèries que, tot i els seus infinits termes, tenen una suma total finita, donant un nombre concret com per exemple 2, mentre que altres sèries no deixen de créixer, és a dir, la seva suma és infinita. La sèrie harmònica té l'expressió que es mostra en pantalla. Com podeu veure, els seus termes es van fent cada vegada més i més petits. Tot i això, té la particularitat de que quan els sumem no deixa mai de créixer, és de suma infinita. Gràcies a aquesta característica podem construir una torre infinita de la següent manera. Comencem amb la primera peça, la col·loquem sobre una taula just per la meitat. Direm que la part flotant es troba a una distància de 1. Això és la volatilitat de la torre. Llavors col·loquem la segona peça just a sota i movem tot el conjunt una distància de 1 mig, la meitat de la distància inicial. Ara la volatilitat és 1 més 1 mig. A continuació col·loquem la tercera peça i movem el conjunt una distància d'1 terç cap a fora, de manera que la volatilitat total passa a ser de 1 més 1 mig més 1 terç, i així successivament. Ja anem veient com va apareixent la nostra estimada sèrie harmònica. Podem fer l'experiment a casa nostra seguint aquest procediment. En aquest exemple hem arribat a col·locar 10 peces. Mireu com s'allunya la primera de la taula. La volatilitat total de la torre és la sèrie harmònica fins a arribar al terme 1 partit entre 10, el que resulta en aproximadament 3. Al ser la sèrie de suma infinita, aquesta torre podria en principi allunyar-se tant com volguéssim de la taula, posant infinites peces una rere l'altra. I així és com podem construir una torre infinita amb sèries matemàtiques.